Amics i amigues, juganers i juganeres, benvinguts i benvingudes a Juguem en Família, Juguem en Català. Soc en Víctor Arenas, educador, dissenyador i editor de jocs de taula. Ja sabeu, els dissenyadors de jocs de taula som aquella típica persona que quan veiem una taula buida ja estem buscant amb qui podríem fer una partida al nostre darrer prototip. Però avui no us vinc a parlar de mi. No, això seria massa avorrit. Avui us vinc a parlar de l'espai Juguem en Família, Juguem en Català. Juguem en Família, Juguem en Català són una sèrie de vídeos divulgatius pensats per apropar els jocs de taula a les famílies, pares i mares, d'una manera propera i útil. Perquè amb aquests vídeos no parlarem exclusivament de jocs de taula, sinó que parlarem també de la família, de l'educació, dels beneficis dels jocs de taula i dels beneficis de passar temps compartit lluny de les pantalles. I a més, ho farem sempre promovent l'ús de la llengua catalana. Parlarem de com el joc de taula pot millorar la vida familiar, també de com pot ser una eina educativa de primer ordre, com ha crescut la cultura del joc a Catalunya, entre d'altres i altres temes. Dit d'una altra manera, aquí parlarem de jocs de taula, sí, però sobretot parlarem del que passa quan ens asseiem a jugar plegats, quan seguem junts al voltant d'una taula i succeeix la màgia de compartir moments de joc, de passar temps de qualitat. Imagineu-vos que aquest primer capítol és l'inici de la partida, la porta d'entrada, i és una manera de dir-vos que sigueu, que comencem a jugar. En els propers episodis us anirem desplegant l'univers del joc de taula a Catalunya i en català. Us farem una breu compilació de la història del joc de taula a Catalunya, perquè per saber a on anem sempre és important mirar enrere i saber d'on venim. També dedicarem un episodi a recomanar-vos els millors jocs de taula infantils en català per jugar en família. Sabem que moltes vegades és difícil trobar a casa amb els infants jocs adequats i compatibles per a tots, i jugar en família i en català és una manera fantàstica de fer passar les hores amb els que més estimem. I quan arribi la calor i el bon temps, també dedicarem un espai per parlar dels millors jocs de taula per portar de vacances a l'estiu. Jocs senzills, ràpids, que sempre surten a taula i que no deixen indiferent a ningú. I els podem fer servir al càmping, a la platja i a qualsevol lloc. Un episodi molt interessant, sobretot pels que viatgeu en caravana, aneu al càmping, etc. I com no, amb aquest espai també parlarem dels jocs de taula educatius i us recomanarem els millors jocs de taula educatius i en català, perquè jugar i aprendre no són incompatibles. De fet, moltes vegades, la majoria de vegades, per no dir sempre, quan juguem aprenem de manera inconscient. I això és una meravella. I amb aquest espai Juguem en Família, Juguem en Català, també dedicarem un moment i us convidarem a que jugueu als jocs de taula que jugaven els vostres avis i àvies. Eren jocs senzills, amb molt pocs materials, perquè s'ha demostrat històricament que els jocs, quan més senzills, més divertits, perquè de vegades, per no dir sempre, amb ben poca cosa ens podem divertir. Oferirem un episodi especial parlant sobre el Festival Dau Barcelona. Us recomanarem els millors jocs de taula nadalencs per jugar en família i en català. I el nostre plat fort. No només parlarem de jocs de taula, sinó que us convidarem a fer el vostre propi joc de taula en família, perquè ens agradaria molt que no només observeu els jocs de taula, sinó que imagineu i creeu. I sobretot volem reivindicar una cosa molt clara, que jugar en català és una manera de mantenir la llengua viva, de mantenir la flama i de fer que la llengua continuï sent útil i no només es quedi a casa, sinó que es comparteixi a través del joc i de la comunitat. I en definitiva, això és Juguem en Família, Juguem en Català. Un espai proper i obert on parlar de jocs de taula, família i l'ús quotidià de la nostra llengua d'una manera propera i viva. Per tant, aquest és un espai ideal per recordar-nos que jugar sempre uneix, educa i fa cultura. Fins al següent episodi. On està? Perdoneu, és que crec que el Micomicó m'ha robat alguna pàgina del guió.
Aneu en compte si el veieu per aquí, I és que ja està bé, perquè tots els jocs els fem els micomicons. Aquest en Víctor és un impostor, no li feu ni cas. Ell no fa cap joc. Així que si continueu veient la sèrie Juguem en família, Juguem en català, busqueu els micomicons, segur que algun trobareu. Fins aviat!